Fa molt de temps, en el poble de Montblanc, hi va arribar un drac ferotge que es menjava tot el que trobava. La gent del poble estava molt espantada i per tal de tenir el drac ben tip i que no es mengés les persones, van tenir una idea. Li donarien un animal del ramat cada dia. Però el drac era tan golafre que a poc el poble es va anar quedant sense animals. Va arribar un dia en què no tenien ni ovelles, ni vaques, ni porcs, ni conills, ni gallines. Se'ls havia menjat tots. Els habitants de Montblanc estaven molt preocupats. Havien de trobar una nova solució per poder alimentar el drac. Després de donar-hi moltes voltes, van decidir que cada dia li entregarien una noia del poble, que s'escolliria per sorteig. Un dia li va tocar la princesa. I és clar, igual que totes les altres noies del poble, no va tenir més remei que acceptar el seu destí. El rei estava molt trist i plorava molt per la mala sort que havia tingut la seva filla, però ara ja no hi havia res a fer. La princesa, molt aterrida, va sortir del castell i va anar a la cova on vivia el drac. En veure qui era, el drac es va sentir poderós i encara li va venir més gana. Quan el drac estava a punt de clavar-li queixalada, va arribar un misteriós cavaller damunt d'un cavall, amb una brillant armadura i una llança. Era Sant Jordi. Llavors el drac es va enfadar tant que va expulsar una gran foguerada. Però el valent cavaller la va esquivar i ràpidament li va clavar la seva llança i el drac va caure al terra desplomat. El cavaller els havia salvat i tothom estava molt content. De la sang del drac en va sortir un roser ple de roselles vermelles. Sant Jordi en va collir una i li va regalar a la princesa com a senyal del seu amor. El rei li va oferir quedar-se, però Sant Jordi havia de continuar el seu camí.
Des d'aquell dia, cada 23 d'abril, celebrem la Diada de Sant Jordi i ens regalem llibres i roses. Amb els llibres recordem la llegenda i amb la rosa, la flor que el cavaller va regalar a la princesa.